La nova marca imatge corporativa de Ràdio i Televisió Valenciana. Comencem presentant-los el nou disseny de Canal 9. Una imatge corporativa, un logotip, el de Televisió Valenciana, que replega, que conté tots els símbols del que som els valencians. Comencem per les clementines, que seríem d'elles els valencians. Canal 9 serà també per a situar a la cadena en l'avantguarda de la tecnologia valenciana. En este pai anem a guanyar diners a cabassos. De la tecnologia mundial. Esta pasta li la dones a Fabra, d'acord? D'acord. I l'altra meitat? Quan requalifiquen els terrenys, D'acord. Però tu estàs panoli o què et passa? Com se t'acudís treure cava català, sí? Que això és Canal 9. Vinga, tira. El tio afanyat, que aquells estaran de les nervis. ¿Se oye el material? Está así. I una vegada dins, com col·locarem el material? Tranquil, Si està tot supervigilat, el becari està de la no nostra podrem part. entrar. El becari està de la nostra part. El becari? El becari. Au, afanya't, guarda't això. Això serà sonat. Se'n parlarà de músic i tot. Portes les invitacions, no? Ai. Sí, estan així. És que si no, no ens deixen passar, eh? Que això està molt vigilat. Era el segon pis, no? Que sí, m'he estudiat el plànol. L'ascensor està a l'esquerra. Ya me sento de cala novia, ya me sento malhumorat, ya me sento de cala novia, Carabasses li hauran donat. I en un dia tan especial com el d'avui no podia faltar la nostra música. Estos estan retardant i jo m'estic posant dels nervis. Quina hora és? En punt. sí. Estem així. Molt bé. Val, ja estan així i tenen tot el material. Però pugen ja? Sí. Molt bé, anem a l'estudi d'emissió. Val, estem sincronitzats? Sí. Ens quedem vigilant. Molt bé. Ei, però què feu així? Què passa, que no veniu a la festa? Hòstia, xampany! Escolta, becari, fes-te càrrec un moment. Ja saps com funciona això. Vinga, anem a prendre'ns una copeta. Vinga, anem, però la merda que em paguen així anem a bufar-nos un poc. Ja està. No us vas dir que eixiria tot bé? Vinga, doneu-me el material. Ara sabreu el que és bo.